I en vòlei, l'Ushuaia Eivissa i el Camp Ventura ja han iniciat la pretemporada. Seran 6 setmanes d'entrenaments forts abans d'iniciar la Lliga el 15 d'octubre. Avui l'equip mallorquí ha rebut els mitjans i s'ha exercitat al gimnàs. Guillerme Age és un dels nous reforços del conjunt de Damià Seguí. El receptor brasiler té molt clar l'objectiu de l'equip per aquesta temporada. A mi m'agrada ser competitiu. Y cuando tú vienes a una equipo como esta, que es extremadamente competitiva, es perfecto. Porque el objetivo del equipo es ganar. Y yo creo que ha hecho un equipo para ganar. Y eso es importante para nosotros, para la motivación, para los ánimos de... Claro, tener la presión, pero nosotros sabemos lidiar bien con eso. El Camp Ventura ja s'ha posat en marxa. Mai un equip havia generat tantes expectatives en el seu debut. A la màxima categoria, l'objectiu és clar. Guanyar la Lliga i guanyar la Copa. Aspiramos a todo como la otra temporada. El equipo al final se ha hecho grandes fichajes y se ha apuntado arriba y ahora hay que hacer cargo del reto. El president Damià Seguí ha donat a Dreyer un equip de primer nivell. De fet, 4 jugadors no han començat a fer feina amb el grup perquè són en la selecció espanyola. Es tracta de Ruiz, Villena, Jorge Fernández y el lliure Alejandro Fernández. Son 7, ¿no?, los que vienen de afuera y 4 están con la selección. Al final hay un central que estuvo con la selección que al final está aquí, pero nos han llevado el líbero de última hora a la selección también, que complica un poco el trabajo de pretemporada, pero también están compitiendo a muy buen nivel ahí. Nos asegura el nivel cuando lleguen también. Un poco de falta de entrenamiento, pero llega con un nivel muy bueno de juego. El Camp Ventura començarà la Lliga el 15 d'octubre. Els germans Escales contra el Càceres. I a Eivissa, aquesta imatge va escenificar ahir un canvi de cicle. El fins ara entrenador, Toni Ginó, sembla que beneeix el nou míster a les portes del pavelló d'Esviver, tot just minuts abans de començar a fer feina. Era el primer contacte de Marcelo de Estefano amb la seva plantilla. A mi la plantilla me gusta. Tenemos una plantilla bastante compensada. Ahora es trabajar con ellos para que no solo tener 6 en condiciones de jugar, sino poder tener recambios. Aquesta primera sessió, però, va estar marcada per les absències dels nous. Els dos veneçolans, Héctor Salerno i Edson València, i el col·locador andalús Ignacio Sánchez, encara no s'han incorporat, i només el jove Fabián Giraco, de la selecció júnior permanent, va estrenar-se ahir. Con muchas ganas de empezar, la verdad, creo que tiene bastante potencial el equipo y con ganas de trabajar. Hacerme un hueco en el equipo y si me da la oportunidad de jugar, hacer lo mejor posible y quedarme el año que viene. Tot i les novetats a la pista i a la banqueta, els pesos pesants de l'equip continuen amb il·lusions renovades. És un canvi perquè jo crec que és una manera diferent d'entrenar que en Toni. Cada entrenador té la seva manera, no? I no vol dir que sigui ni millor ni pitjor, però no sé, el ser diferent potser igual és el plus que necessitàvem per fer aquest pas més i poder aconseguir superar aquesta tercera plaça que la tenim aquí travada. Veurem si aquest 5è any a la Superliga és l'any en què arriben els títols.